Benvinguts al Friki Online càpsula 246. Seguim en Planeta i ens anem a Marvel. Ens anem a Los Guardianes de la Galàxia, volum 5 i definitiu de l'etapa del guionista Michael Bendis. Varados és el títol d'aquesta última etapa, amb portades, com podeu veure, que dintre trobareu totes d'Arthur Adams i amb dibuixos de Valerio Scotti, Kevin McGear, Richard Isvorn, diversos dibuixants que aniran passejant o ens anirem trobant per aquí dins d'aquesta història. Aquí, ja us dic, conclou definitiva l'etapa de Michael Bendis. Aquesta etapa amb molt d'humor, amb molt bons diàlegs, com ens té acostumat Michael Bendis, i molt trepidant. Què passa en aquest final? Se'ns ajunta amb una altra mega saga que hi havia, això no era una mega saga, això era una sèrie, doncs amb una mega saga d'aquestes que agafa tot l'univers Marvel. Ni més ni menys que Civil War 2, aquesta lluita entre dos bàndols d'herois per posicions morals diferents i que també va guionitzar Michael Bendis en el seu moment i que podreu trobar ressenyada més enrere en un altre capítol del Friki Online. Aquí trobem aquest posicionament dels Guardianes de la Galàxia a favor d'un dels dos equips i a partir d'aquí perden la seva nau i es queden, com bé diu el títol, varados, es queden a la Terra sense poder marxar, ja que no tenen nau. A partir d'aquí es disgregaran, trobarem diferents històries, diferents capítols dedicats a cada un dels personatges, amb una molt divertida, que és en poesia i tot, del nostre amic Grodd, que és aquest personatge arbori. I al final, volia buscar les imatges del Grodd fent la història aquesta poètica, poètica, amb rima, com si fos un conte per nens, que no la trobaré ara. Aquí. Veieu, és una història més com si fos un conte amb il·lustracions senceres i amb aquestes narracions en off amb rima. Molt divertit, ja veieu que els dibuixos estan tots molt bé, podem veure aquí diferents pàgines i diferents dibuixants que intervenen perfectament, a part d'aquestes portades tan potents d'Arthur Adams. I al final, què passa? Al final tornem a unir aquests guardians que després d'aquesta etapa de Bendis es desagregaran i serà un equip diferent. Però per què es torna a reunir? Per què? Perquè el dolentot de torn, Thanos, ve a la Terra i la liem. L'edició està molt bé, com sempre, amb aquests extras al final on trobem pàgines en tinta, sense el color, alguna pàgina a llapis, pin-ups i il·lustracions de portades alternatives i, evidentment, algun text explicatiu on el mateix Bendis ens parla de com va tancar tota aquesta etapa. Guardianes de la Galàxia, volum 5 de Michael Bendis, tanquem aquesta sèrie amb Varados. Salut i llegir còmics.